Anem a crear una carpeta personalitzada per guardar tots els treballs. Fixeu-vos que aquí a l'escriptori teniu una carpeta que s'anomena PRI. Feu doble clic per obrir-la. Recordeu que clicant aquí i mantenint el botó clicat podeu moure la carpeta allà on vulgueu. Busqueu una part de la pantalla per deixar la finestra i després busqueu una part de l'escriptori i feu clic al botó dret del ratolí una vegada. Sortirà un menú en el qual podeu triar Nou i Carpeta. Surt una carpeta, borreu amb la tecla de borrar i escriviu el vostre nom, per exemple, Jaume, el Tor, Comas. Cliqueu un cop a fora quan estigueu. Recordeu que si no sabeu com borrar o com canviar el nom, també podeu fer botó dret del ratolí a sobre de la carpeta i triar Canviar nombre. I ara podeu un altre cop borrar i canviar el que vulgueu. Un cop tenim la carpeta creada, es tracta de posar-la a dintre del curs que us toca. Imagineu-vos que jo faig, jo què sé, tercer A. Doble clic a tercer A, agafo la meva carpeta i l'arrossego amb el botó clicat tot el rato fins aquí dintre. Deixo anar el botó i la carpeta que abans tenia a l'escriptori ja la tinc dintre la carpeta PRI. Ara puc obrir la meva carpeta i fixeu-vos que he anat a PRI, després a tercer A i ara estic a la meva carpeta. Evidentment està buida. Recordeu que cada cop que feu un treball a TAC o amb els tutors o els especialistes podeu arrossegar aquí dintre tot allò que vulgueu guardar. Per exemple, tinc una foto d'un animal, l'arrossego, ja la tinc guardada, tinc un treball Word, l'arrossego, ja el tinc guardat. Si voleu canviar l'aspecte de com veure les coses dintre de la vostra carpeta, recordeu que amb aquest botó podeu triar com voleu veure les coses. Lista, iconos pequeños, iconos medianos, iconos grandes. Jo us recomano aquesta, però podeu canviar sempre que vulgueu. I també recordeu que podeu fer la finestra més gran o més petita o amb aquest botó activar la vista prèvia. Fixeu-vos que quan clico aquest botó apareix. Si tinc seleccionat el Word, apareix el text que hi ha en el Word. Si tinc seleccionada la imatge, apareix una foto de la imatge més gran. Podeu activar o desactivar la vista prèvia amb aquest botó. I això és tot. Tanquem la finestra i hem acabat l'exercici.